Ara us demano que us situeu a la nit del 31 de desembre. Imagineu-vos que pugeu a un tren d'alta velocitat per anar de Barcelona a Madrid a passar, per exemple, el cap d'any amb la família i els amics. Tot va bé, però de cop, a mig trajecte, us passa això. Em sent tothom? Bé, volia, volíem demanar-los disculpes en nom de l'empresa per totes les incidències que estem tenint i informar els que no ho sàpiguen que, lamentablement, eh, ha mort un passatger. Ah! I el mort serà aquí tota l'estona? Fins que parem a la següent estació. Però no es preocupi. És nen o nena? No volem saber el sexe fins que neixi. Però jo sé que serà un nen. Eh! he dit a la dona que pot venir a ballar com, doncs, el seu que el si no tinc cap problema amb això. Però com vols que el vetlli així, si sembla un tirador? Doncs aquesta i moltes altres coses el que passa a la pel·lícula Incidències, que s'estrena aquest divendres a les sales de cinema. I per parlar-ne hem convidat a un dels seus directors, a Juan Cruz, i a una de les actrius protagonistes, Núria Gago, que entrin. tal? Com esteu? Benvinguts. Gràcies. Benvinguts. A veure, situem-nos en aquesta pel·lícula que en aquests moments està sent una autèntica realitat. Efectivament, Perquè sí. un dels seus directors, José Corbacho, està vivint la pel·lícula... En pròpies carns, que es En pròpies carns. Teniu més notícies, més enllà del tuit que acabem de llegir, on ell diu que Sí. Està vivint la realitat. que està viu, no sabem si està al bar, prenent-se un ron cola... La realitat supera la ficció. Sí, jo crec que és al bar, això, eh? Sí, deu ser al bar, eh? Això deu ser la zona del bar. S'ha posat les ulleres i s'ha demanat un ron. A veure, si aquesta pel·lícula estiguessin presentant d'aquí un any, podríem pensar que la pel·lícula, l'origen de la pel·lícula, neix en un dia en què el José Corbacho es va quedar aturat amb un tren, un tal dia com avui. Però aquesta pel·lícula com sorgeix? El guió, l'origen de, de la idea? La idea, bàsicament, i, eh, i el guió, de fet, sí. la primera versió de guió, és d'un guionista que es diu Jaime Bartolomé, que va guanyar el Premi Ciutat de Segòvia, i que, eh, en principi, eh, eh, diguem-ne que era més aviat un thriller. Sí. Aleshores, nosaltres, la premissa ens semblava molt interessant i vam pensar que podíem fer una bona comèdia amb aquests eh, bueno, elements que, te, que tenien ja de, de base. I vam començar a fer una reescriptura, tant el José, el Jaime com jo, de la història, per portar-la més a aquesta banda més còmica i graciosa, per treure-li ferro en una situació com aquesta, tot i que traiem ferro, però em posem molta fusta, diguem-ne, per per uns personatges que estan a punt d'implosionar, bàsicament. Molta fusta perquè porteu els personatges a l'extrem també de les seves possibilitats en el moment en què se situen en una situació de màxim estrés. Nuria, parlans del teu personatge. El meu personatge és un, un loco más. Dins d'aquell tren jo crec que hi ha poca gent normal. Eh... una descompensació, sí. diguem hormonal. hormonal, hormonal. Ja sí, sí. sí la, la natura em va en contra, no? Sí, diguem, sí. No. digue'm està embarassada. Molt embarassada. Amb... Molt embarassada, embarassadíssima. Súper embarassada. I, eh, i aleshores, doncs, això doncs, li, li, fa també tenir un caràcter en aquest Especial. moment... Especial, diguem-ne. Sí. El que passa és això, de, de, de sobte la gent que està dins del tren, quan, quan... Hi, ha, una cosa que succeeix a la realitat. Quan un tren es para, el primer que s'acaba és l'alcohol, el segon és el menjar i el tercer són... Els lavabos la... també es col·lapsen? Segurament també, perquè per l'efecte de les dues primeres sí, sí, coses. I després els modals, els bons modals i, la, i la bona educació. No. nosaltres volíem apretar aquestam aquest punt de, de veure fins a on podíem treure l'o pitjor de nosaltres. De fet partim d'aquesta premissa. La vida sempre et pot donar una oportunitat per treure l'o pitjor de tu mateix i això és el que li passa a bona part del passatge d'aquest tren que es queda incomunicat, un 31 de desembre amb la pressió de no arribar al sopar, de família, nevant, sense cobertura i ostres, I amb un passatger que comença a no caure gaire bé a part del passatge, que és més aviat paranoica. Ja, escolta, i a més a més hi ha un mort. No, bàsicament el que passa és... El primer que passa quan es para el tren és que hi ha un senyor gran que, que acaba de morir. Que ho acabem de veure en el trailer. això encara afegeix més estrès a una situació d'entrada angoixant. Perquè a ningú li agradi a José Corbacho masticosant la seva pell, no? Potser no ho hauria de fer, però no deu estar passant un bon moment ara veient un ave aturat enmig del no-res. Eh, no sé si amb causa aparent o no, no sé si els hi han explicat en aquests moments ja per què s'ha aturat el tren. Quina és la incidència que s'ha donat. No, el que passa, el que sí volíem també que reflexés la pe·li és el fet de que de vegades estem, som molt esclaus de l'immediatesa. No? Vivim a l'era del twitterisme, bàsicament, i aleshores quan la nostra vida escapa al nostre control, el que succeeix és que de seguida ens posem nerviosos, eh, acabem convertir-nos en persones amb molta ansietat, i aquesta ansietat també és molt còmica. No? I, i, I això era, bàsicament, les eines amb les que nosaltres volíem treballar, també. O sigui, aquí, gratar una mica i, i treure el monstre que portem dins, eh, perquè, en definitiva, el que passa és que es para el tren al mitjà del nord, eh, però no passa res més. Clar. Però la gent comença a fer càbales, a donar-li sí. voltes al cap, potser massa, no? la mala informació... El telèfon és catxerrat, jo crec que ha passat això, es dona per sentat, eh, i de cop, eh, davant de la por i de, davant del desconegut, passa això, passa que tothom treu la, la pitjor part, la, pitjor part. la part. més fosca, no? Ah, com heu arribat als diferents personatges? Per què una dona embarassada, perquè un noi àrab que en un moment donat també és un element de, de polèmica dins d'aquesta... De distorsió, diguem-ne. De, de, distorsió, i en un escenari, en, actualment, eh, jo crec que la pel·lícula, quan es va rodar i quan es va fer el guió, mm -hmm. òbviament no havien passat encara, per exemple, els atemptats de, de París. De París però, però sí veritat que ja, ja, això ja... Ja ho notem, ja... ja està en ja vivim, a l'ambient, efectivament. Uh mm -hmm. Potser ens, en, estem tornat també una mica paranoics. Això no vol dir que no n'hi hagi eh, la possibilitat de perill o de que pugui passar alguna cosa realment a perillós, però està clar que que nosaltres de totes maneres el que volíem fer a a, a la peli era més aviat utilitzar fer servir aquest aquest personatge com a, diguem, senyuel o MacGuffin. En realitat, el que ens interessa és l'altra banda, és la que es torna boja, és la que es torna que boja nosaltres. per no per no re, per una cosa que els hi passa pel cap i que pensen que pot ser i perquè estan incomunicats i perquè no arriben a casa, i, i tenen tota aquesta pressió. I és precisament sobre aquesta pressió que ens posem a sobre moltes vegades sobre el que parla incidències, bàsicament. Mireu aquestes imatges del, del tren, perquè crida l'atenció al nom de la companyia. En comptes de ser Adif, es diu Milf. Qui s'ho va inventar, això? Bueno, això és una d'aquestes coses que surten i dius... Bueno, anem a fer un acudit també amb el nom de... De, o no. de fet, no es diu Renfe, Adif és Infraestructures, que ha col·laborat per ser a la, a la pel·li, afortunadament. Sí. I MILF, que en anglès vol dir una cosa i, eh, i nosaltres en castellà doncs, o en català ho hem convertit en una altra cosa, que és Mancomunitat Internacional de Línies Ferroviàries. Sí, i MILF els desitja un viatge en final feliç, que és el que en al fons... Tothom, tothom desitja. Nosaltres el que volem és que la gent s'ho passi bé, perquè no, no no hem d'oblidar que Incidències és una comèdia on el que eh, bàsicament perseguim és que la gent rigui, que passi una bona estona i que també sig siguem capaços de veure aquests drames o misèries de la vida des d'un prisma doncs, divertit i traient ferro. I a més a més, molts actors que heu tingut ganes de participar d'aquesta pel·lícula, mm. Núria, com et van proposar aquest paper? Doncs per un missatge intern de Facebook. A través d'un missatge de Facebook. a través de Facebook? No teníem els mòbils ja? No, bueno, Digamos, no. Aquí estan veient imatges del rodatge, amb Miquis Parvé, sí, sí, sí. José Corbacho, el mateix Juan. Sí. Però tenim, recordem que també hi participen Imanol Arias, Rosy de Palma, Lola Dueñas, Ernesto Alteiro, Robert Álamo, Carlos Areces... És a dir, que tenim un repertori sí. molt important d'actors en aquesta pel·lícula. Està estat difícil, diguem que congregar aquest seguit d'actors. Sempre és complicat eh, gestionar, gestionar les agendes de gent amb tant de talent. No? Això d'entrada. Ha estat molt fàcil, ha estat molt divertit, ha estat molt generós, sobretot per part d'ells, perquè precisament és una pel·li que hi ha una coralitat màxima, vull dir, quasi no hi ha protagonistes, i aleshores doncs, hi ha hagut molta generositat per part dels actors i de les actrius, i nosaltres estem absolutament emocionats amb el resultat i amb la efectiva que ha estat la comèdia. Hagi, perquè també han aportat molt més enllà del que nosaltres plantejàvem, del que hi havia guió, i això també ens ha permet jugar, que és una de les coses que més ens agrada quan dirigim, tenir la possibilitat de trobar coses noves, de poder donar-li una miqueta més de i de que això que hagués, doncs sigui encara més divertit que el plantejament que nosaltres proposem. Era molt divertit, perquè estàvem de cop al vagó. era un espai, era una, una mena petit. de gran hermano, no? Estàvem tots allà tancats. Perquè era un vagó on rodàveu realment. Eh? Era un vagó construït. Diguem-ne que era un decorat eh, que, bueno, que el que volia fer era... Doncs, facilitar. facilitar. facilitar la, la, feina. I els veies entrar els dos i deies... Ai, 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 ara que Ara riu aquí. Aquí? Sí, vale, vale, vale. Jo m'entrego, me... me no? Era com... Bueno, Ells de això, por, tot, molt, molt. Jo hi ha moments a la peli que he d'estar mà. Per, per no riure més del que t'han demanat que riguis. Sí, sí, perquè era en plan... Clar, jo veia tots els companys, que dins la seva bogeria, fent el seu paper, i hi ha un punt on és molt complicat... eh, mantenir tal marge i no... Bé, els que us segueixen a Facebook, a Twitter, saben que aquesta pel·lícula s'estrena la nit de cap d'any, justament. Efectivament, el dia 31. El dia 31, que és, és quan, passa... quan passa la pel·lícula. Ah. Aleshores, a veure, com s'ha de gestionar el públic que vulgui anar a l'estrena d'aquesta pel·lícula aquell dia, perquè és el dia 31, és el dia de les campanades, el dia cap d'any, i uh -huh. qui més qui menys té un plan. Clar, Aleshores, clar. això com s'organitza? Això pot ser o abans de sopar, o, o, per evitar sopar amb la família, que hi ha molta També, gent que, que sempre que vol evitar-ho, això, que ja va bé. I si no, escolta'm, el dia 1, que sempre arriba l'hora del cunyao, no? Que és dir, ja no aguanto més el meu cunyat, no? I marxo, te'n vas al cinema després de dinar. Jo sempre Vull dir, vaig al cinema. Dies. És un gran dia per anar al cinema, el Va moltíssima gent al dia 1. Escolta, doncs que vagi molt bé l'estrena. José Corbacho ja està preparant segur el guió de la pel·lícula. la segona, la segona part. part. efectivament. Juan Cruz Muriagagó, gràcies per acompanyar-nos avui a divendres. I de l'última notícia que José Corbacho, és que ja ha passat per la zona del Vendrell. Ah, dir que si a l'AVE va a la velocitat que toca, aviat arribarà a la ciutat de Barcelona, a l'estació de França. Moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres.